Aparèixer una passió increïble l'any 2020 per la pintura abstracta. Has començat a tapar quadres en pintura i el que van fer els quadres és començar a tenir forma. I cada quadre que avançava durant cada dia anava sent diferent i deien coses. Era una pintura que sortia de dintre meu, és el més important que tinc, tenia moltes emocions a traslladar, no sabia com traslladar-les, vaig veure que traient fora la forma de llançar la pintura, la forma de treballar el lienzo, em començava a donar tranquil·litat quan em veia la sortida, que si sortia un cosmos, si sortia una emoció, si estava fent coses específiques i úniques, que no feia cap. O sigui, jo tinc un treball que es veu tridimensional en el pla del quadre. El meu procés d'inspiració, podríem dir que és bastant caòtic, va a demanda i va quan em toca i em surt de la ment que necessito pintar. He arribat a pintar fins a 8 o 9 quadres a la nit, a vegades tinc tot el jardí ple de quadres, i no vol dir que s'acabin aquell dia, sinó poden durar després 2 o 3 anys. Va per fases. Quan el quadre el miro i veig que ja està acabat, em diu que està acabat, el deixo. Si no, l'aparto i el tinc apartat i ja em dirà una altra cosa dintre d'un any o 2 anys o 3 mesos. I el que vull és que la gent pari i li removi una mica perquè em digui: ostres, aquesta obra m'ha fet un moviment mental perquè estic enfadada avui o estic carinyosa o m'has donat un cop al cor que no m'esperava trobar-lo.